a l'eliminació de la tecnologia nuclear. El Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Cardedeu, el POUM, estableix que la zona per la qual ha de passar el quart cinturó no és urbanitzable i és d'especial interès agroforestal. Tal com va explicar Marta Cordomí en la seva presentació de la moció, la reserva va ser imposada des del Departament de Política Territorial en contra de la voluntat de l'Ajuntament de Cardedeu. L'Ajuntament no té cap obligació per mantenir aquesta reserva, ja que el Pla Territorial Metropolità de Barcelona no contempla aquesta autovia. L'oposició dels habitants de Cardedeu al pas del quart cinturó pel municipi es va manifestar des dels seus inicis i l'Ajuntament també es va pronunciar en contra. L'any 1994 ja es va aprovar per unanimitat en el ple manifestar el desacord des de l'Ajuntament. Dos anys més tard, el 1996, s'aprovava en ple demanar al Ministeri d'Obres Públiques, Transporte i Medi Ambiente la confecció d'un estudi alternatiu. Aquesta oposició de l'Ajuntament de Cardedeu es presenta en període de resolució d'al·legacions del tram del quart cinturó que afecta el Vallès Oriental. Segons Lluís Recoder, conseller de Política Territorial i Sostenibilitat, aquesta és una infraestructura molt necessària pel país. Segons el conseller, la voluntat del govern de la Generalitat és que això tiri endavant quan abans millor, malgrat les restriccions pressupostàries del govern de l'Estat. Ni òrgan ni organisme intermitjà.